Soc Àlex Bautista i avui vos vinc a parlar del nostre projecte Natura. Salvem l'arbre centenari, les plantes al món digital. La pandèmia per Covid ha revolucionat les nostres vides, el que ha fet que ens adaptem en tots els àmbits, incloent l'àmbit educatiu. Així, la nostra forma d'actuar ha canviat i ens devem d'ajudar de les noves tecnologies. Aquest projecte fusiona la botànica, que no té la suficient presència als estudis de primària i secundària, amb les noves tecnologies de la informació i la comunicació, és a dir, les TIC. Aquestes ferramentes digitals que els alumnes estan tan familiaritzats poden ajudar-nos en el procés de l'ensenyança i aprenentatge. En aquest cas, a reforçar conceptes de botànica, com ara la diversitat de les plantes, les seves adaptacions que caracteritzen el paisatge o la riquesa d'interaccions que s'estableixen al medi natural, com per exemple la pol·linització de les abelles. D'aquesta forma sorgeix la idea de construir un videojoc per als alumnes de primària a la col·laboració dels estudiants de quart de l'ESO del Col·legi Ave Maria de Carcaixent, que tracta sobre la importància de les plantes del bosc mediterrani i el risc que implica la seva desaparició. Per aplegar fins a aquest punt, els alumnes de secundària es van posar a la pell dels científics i van realitzar diferents pràctiques, com una sessió al laboratori i una eixida al camp, a més d'una recerca intensa d'informació, tal com es treballa en ciència per a convertir-se en experts de la matèria. Com a resultat, tots junts van crear una aventura digital per salvar una carrasca centenària supervivent després d'un incendi que ho ha arrasat tot. Si acompanyes a Erika i Tilo, els dos protagonistes de la història, descobriràs com algunes plantes poden rebrotar després dels incendis, com es transporten els grans de pol·len de pi i les àmares del freixe, o com els aromes de les plantes són atractius per als pol·linitzadors. A més, ajudaràs a les formigues en el transport de les llavors. Fins i tot descobriràs el mutualisme entre els fongs micorrízics i les plantes mitjançant una xarxa que es connecta baix el sol. I ens ajudaràs a protegir i conservar el bosc mediterrani. A què esperes? T'atreveixes a salvar l'arbre centenari? Gràcies per la vostra atenció.